Bon dia, estimats amics. Soc la Míriam Alemany. Soc el Carles Martínez. Molt bon dia, estimats companys i amics. Des d'aquest confinament obligat i necessari, volem desitjar-vos conjuntament un Molt bon dia mundial del teatre. Bé, desitjar-vos també que ben aviat pugueu compartir amb nosaltres els vostres espais habituals, que és el teatre i que també és el nostre, i que passada aquesta pandèmia puguem arribar a dir molt aviat: Això ja ho he viscut. Aquestes paraules segur que us sonen, perquè és el títol de l'obra que les entrades ja havíeu comprat, la del Priestley, Això ja ho he viscut. Sapigueu que des de la Perla i de l'Auditori s'està buscant una nova data de cara al tardor per poder estar amb tots vosaltres. Mentrestant, cuideu-vos molt. Cuideu-vos moltíssim, amics meus. Us estimem, us necessitem i us volem juntets. Fins aviat. Fins aviat, amics meus.